Açò ha de canviar. Nosaltres estem preparats, perquè el teu benestar és el nostre compromís. Perquè els joves hem de formar part de la vida política i social, crearem el Consell de la Joventut i construirem la Casa de la Joventut. Perquè no ens conformem en votar cada 4 anys, crearem una assemblea de participació ciutadana. Transformarem la Casa Bernal en un campus cultural, dotant-la d'una biblioteca universitària, un centre local d'estudis i un saló d'actes. Tornarem a donar-li plena autonomia a la Junta Local Fallera, assignant-li una partida pressupostària suficient per autogestionar-se. Exigirem a la Generalitat que construïsca el segon institut y una escuela oficial de idiomas. Porque la sanidad pública es una prioridad. Exigiremos el segundo centro de salud con planificación familiar y especialidades. Crearemos una Consejería de Inmigración y promoveremos la integración mediante jornadas interculturales. Un transport accesible és necessari per a la Pobla. Per això volem el metro al casc urbà. Para las urbanizaciones crearemos centros sociales, patrulla de seguridad y transporte interurbano, porque en nuestro proyecto las urbanizaciones cuentan. Per a que la veu dels clubs esportius s'escolte a l'Ajuntament, recuperarem el Consell Municipal de l'Esport. Estes són les nostres propostes per al canvi. Un canvi necessari, perquè els polítics són persones al servei de persones, encara que en els últims anys el govern del Partit Popular no ha tingut en compte a la gent. Tenim dos prioritats inicials: sanejar els comptes municipals per a eliminar el dèficit i dedicar el màxim possible dels recursos per a afavorir la creació d'ocupació. La nostra acció de govern comptarà amb una ferramenta fonamental, el Pla Estratègic, un projecte en contínua evolució fet amb la participació de la ciutadania per decidir com volem que siga el present i futur de la Pobla de Vallbona. El teu benestar és el meu compromís, perquè és així i és ara, vota el nostre projecte.